tough game, really difficult because they were very, very aggressive. They defend really well. We didn't play so well. We were not comfortable on the pitch, but okay. The main goal was to be in the next round, round of 16. We are as a first of group, so this is important for the team. Yes, positive points because Marguiu scored the first game of Hector Fort. Yes, important for the team, and we need to recover the feelings. Al final portava molt de temps sense jugar després de la lesió, i bé, tot costa agafar ritme, sobretot quan portes molt de temps sense jugar, doncs quan agafes el ritme és jugant, i bé, una llàstima no haver pogut guanyar. Primer, estic molt content de poder debutar amb el club de la meva vida. Porto molts anys treballant per això, i doncs res, al principi sí que és veritat que estàs una miqueta nerviós perquè al final la Champions, el Barça, sortir a titular doncs imposa, però mitjançant va avançant el partit, doncs un et va sentint més a gust, els companys t'ajuden i ho fa que sigui més fàcil. Una mica decebuts pel resultat, però content d'haver marcat, d'haver ajudat l'equip i bueno, a pensar en el València ja.